Hola xics, xiques, soc Laura i continuem amb el capítol Publicitat sexualitzadora, que està emmarcat amb l'acció de la píndola coeducativa d'educació afectiu-sexual. En aquest capítol anem a veure com vivim en una societat, una cultura bastant sexualitzada, i així es mostra a través de diferents vies. Anem a veure alguns exemples que ens mostren els mitjans de comunicació. He posat un exemple a l'esquerra sobre un cas que de segur coneixereu, que és la presentació de les campanades de Cristina Pedroche, com podria ser qualsevol altra. Però en aquest sentit entrem en aquest xoc, d'alguna manera, en què sí, efectivament, les xiques ens posarem el que vulguem al fill i al cap, però com segueix contribuint a aquesta sexualització de les xiques i l'estar pendent de què es posa, de si es veu el seu cos, com el seu company no hi ha aquest tipus de... no es fa aquesta referència a com va vestit o a què porta. I després, d'altra banda, veiem també a la dreta un altre exemple d'un de tants altres anuncis que de segur heu vist, de Dolce & Gabbana. En aquest cas, de fet, aquest anunci finalment pensé que va ser retirat, estan simulant, hi ha un grup de xics que està simulant com estan intimidant o violentant un poc a la xica, a la protagonista, i és un poc aquesta representació de la intimidació física, d'aquest privilegi o aquest poder que homes en general exerceixen sobre les dones, aquests rols tradicionals que comentàvem. Després també ho veig molt clarament en anuncis d'Axe, com ell amb tratge, amb una postura empoderadora, i per darrere apareix un grup de xiques amb roba interior i amb postures sensuals, i el missatge que llança aquest anunci és que no s'aburren, com que ell té el poder de fer que elles facin el que ell vulgui. Igual que el perfum de baix d'Invictus, que es mostra ell amb una postura molt empoderant, fortalesa, i al final continuem amb aquesta representació de poder i de privilegi. Després, a nivell cultural, veiem videoclips o discografies, com per exemple en el cas de Maluma, que apareix en un llit rodejat de xiques amb molt poca roba. Veiem d'una altra manera com apareixen en aquest missatge que ells poden tindre a les xiques que vulguin. I també veiem com aquesta sexualització aplega també a edats molt properes, en 11-12 anys o inclús abans, que ja creen el seu propi canal de YouTube amb maquillatge i amb filtres diferents per a encaixar en aquest estereotip de bellesa femení que tant ens promouen a través de missatges i anuncis subliminals, que està molt a l'ordre del dia i cada vegada veiem que comencen abans. Després també veiem en diferents àrees, també en videojocs, veiem que la representació de les xiques és molt baixeta, però la representació que es fa és molt sexualitzada. Veiem a través d'aquests tres exemples que no apareixen per a res com es podria representar els homes més empoderats o amb la capa de superpoders, etc., sinó que elles segueixen apareguent lleugeres de roba. I a la dreta tenim un altre exemple d'un videoclip. Després, un altre exemple que us volia posar, que també, com comentava, en edats cada vegada més properes, veiem, com en aquest cas, les disfresses, com moltes vegades tant xiques com xiquetes, apareixen representades o bé amb falda curta, o bé amb tacons, o amb escot, o molt maquillades, per a simplement representar una disfressa. Moltes vegades en les tendes de disfresses veiem disfress d'infermer o disfress de bomber, i quan és en femení sempre va afegit de la paraula sexy, infermera sexy, bombera sexy, i al final continuem contribuint a aquesta sexualització. Al final, el missatge que vull llançar-vos és que la publicitat
és un reflex de la realitat. El que parlàvem d'aquesta sexualitat patriarcal també es veu reflectida no solament a través de la pornografia, sinó a través de tot el que ens mostren a través de diferents vies. I continuem amb l'últim capítol i anem a adentrar-nos en com podem anar aproximant-nos a aquesta sexualitat, a aquesta afectivitat positiva, igualitària i saludable.